Arranca Sentiment Mestalla, amb Juan Carlos Pastor. Mestalla, Sentiment Mestalla. Bona nit i benvinguts una temporada més a Sentiment Mestalla. Avui és un dia especial perquè tornem a la ràdio i perquè ho fem amb el mateix equip que l'any passat i, per tant, amb les mateixes seccions. Tornarem a parlar sobre futbol nacional i internacional. També ho farem de futbol femení i afegirem bromes telefòniques i una secció nova anomenada L'altra cara del futbol. I comptarem, com sempre, amb els nostres convidats d'excepció. Ens ha fet volar alt, amunt, ben amunt, tan amunt com pots imaginar. Estem il·lusionats per oferir-vos un espai on pugueu sentir-vos identificats amb les opinions i l'anàlisi que fem sobre l'actualitat del València Club de Futbol. No cal que explique com ha anat l'estiu, ni el vendaval que ha arrasat tot un projecte guanyador fa apenes 5 dies. És sabut per tots que el nostre màxim accionista ha dilapidat unes esperances i una il·lusió d'un equip i afició amb un sol clic de ratolí. D'un ratolí d'ordinador que amaneix més tard que nosaltres i que pareix ser estar aïllat de tot el que passa a la capital del Túria. Això el que ens fa grans, és això el que ens fa grans. La gestió de Peter Lim, junt a l'acció en territori local de Marcelino García Toral, ha dividit a l'afició en lo que jo anomenaria limistes i marcelinistes. Fill meu, en Mestalla hem vist cavalcar els més grans. Els millors jugadors són aquells que saben on estan i es deixen la pell en el camp. La guerra interna d'ambdós bandos al final ha esclafit i ha deixat un reguer de dubtes i insatisfaccions en l'afició. Feia 11 anys que no guanyàvem un títol i ara pareix que hagin passat altres 11 anys d'aquell 25 de maig. I això es fa just 4 mesos que som que no teníamos techo. El nostre equip és el València, no hi ha res més gran. Però sí tenim sostre i era aguardillat. D'eixos que si no estàs listo te pegues un colp al cap que te toca anar a l'hospital. I ahí és on es troba el nostre València Club de Futbol ara mateixa. Un malalt a l'hospital que ha fet que en lloc d'obrir el programa amb una melodia de Champions ho hagi tingut que fer des de la UCI i amb resignació. Una entitat que ha passat, com he dit, de soñar que no tiene techo a esto es lo que hay. Des d'ara i fins les 12:30, soc Juan Carlos Pastor i això és Sentiment. Arranquem. Gritando. Esperem que avui els nostres convidats no comencen el programa gritando, pese a que tenim moltes ganes alguns, i pese també a que es troba amb nosaltres Benjamín Albert. Benjamín, com estàs? Molt bé. Massa temps ha passat, sense sentir-te. Sí, i per dir el que tinc que dir més val que no verà passar per així. Miguel Aguado, membre de l'Associació de Futbolistes del València Club de Futbol i entrenador del Picassent femení i encarregat de la secció en femení d'este programa. Com estàs? Què tal? Bona nit. Ja moltes ganes hi ha ja de tornar per així.
Juan Aguado, estudiant de periodisme i col·laborador en At The Bàsser CB, web dedicada al bàsquet, com a cronista del València Bàsquet, que així a Sentiment Mestalla s'encarregarà del futbol nacional. Com estàs, Juanvi? Molt bona nit, Juan Carlos, tot molt bé. I per últim, tenim a Josep Prats, estudiant de periodisme i redactor en blanc-i-negres, que s'encarregarà del futbol internacional. Josep, com estàs? Molt bona nit, Juan Carlos. Podríem estar millor. Sí, veritat. Josep, per obrir boca, vull que em digues tu, que és encarregat del futbol internacional, algun jugador jove d'estes lligues que veus tu, a qui ens podries recomanar? Jo en primer lloc recomanaria a Jadon Sancho, jo crec que el coneguem tots, jugador del Borussia de Dortmund, soci en l'atac de Paco Alcácer, que és xiquet de 9 anys i ja apunta molt aquest xiquet, apunta molt alt. Sí, veritat. Jo crec que eixe Jadon és del Borussia, has dit, veritat? Sí, del Borussia. Del Borussia. Jadon de 9 anys. De 9 anys. Del 2000. I com pot ser que eixe... Com has dit, per favor? Jadon? Jadon Sancho. Jadon Sancho. Jadon Sancho, senyors. És anglès. És anglès. No té res a veure en de la Manxa. Però com pot ser que eixe xiquet estiga jugant ja i consolidat i fent gols i així tenim a gent... I no pocs, I no pocs. I així sí. tenim a gent que no li donem ni bola. Bueno, així també han sigut els espanyols que en 17 anys han debutat i han sigut uns mostros, Raúl, Iker Casillas... Cada vegada van aixint i ja està. Sí. Xics, vosaltres sabeu, si vos pareix bé, anem a començar el primer programa de la temporada i ja sabeu que, com és habitual, sempre encete la tertúlia amb una cançó que reflexa la situació per la que travessa el club actualment. I avui, evidentment, era inevitable, crec que per la meva part, ficar això. Així que anem a començar la tertúlia amb aquesta cançó. A veure què vos pareix. Había una vez un circo que alegraba siempre el corazón, lleno de color, mundo de ilusión, pleno de alegría y emoción. Había una vez un circo que alegraba siempre el corazón, sin temer jamás al frío o al calor, el circo daba siempre su función. Había una vez un circo que, sin temer jamás al frío o al calor, daba siempre su función. Y és lo que hay. Què vos pareix, xics? És la cançó idònia per a fer veure el moment pel que travessa el València, Miguel? Home, pues jo crec que sí, i en cap podrien haver inclús més. Que ara no em venen a la ment, però això és un circ, això és un patatà, això és un berenjenar, això és de tot. Josep! Pues no n'hi ha millor cançó que eixa per a representar el moment valencianista. Pronte o tard anava a fer-ho el senyor Peter Lim, perquè màxim accionista té el poder en les seves mans i quan se li cruza algú i vol ser ell el protagonista de l'actualitat valencianista, pues ja, tira l'entrenador i ja està. Benjamín, No és la correcta. quina ficaries tu, Benja? No, de moment te puc dir qui s'ha... Highway to Hell? Te puc dir la de Walking Dead. La de Walking Dead, no? Muerte. Però no, el que jo vull dir és que aquesta cançó, jo era nano del programa i il·lusionava els xiquets. Si ficàvem a veure-ho, igual que quan anàvem de jovenets a Mestalla, il·lusionats. Crec que aquesta cançó no li pega... Perdona, no li pega gens. No li pega gens. Molt bé, és la teva opinió. Però perquè tu l'has viscut, esta cançó. Però és que jo comparo el circo... I les sensacions que tens tu amb aquesta cançó i les que tens ara... I les traslade a lo que era entonces Mestalla, o Luis Casanova, com vulgueu dir-li, no és el que ara. No és el badulaque d'ara, veritat? No. Home, però sí que va haver perquè dins, i això va ser un xicotet zasca... És que dins del circo no n'hi ha només que pallassos, n'hi ha trapecistes, n'hi ha de tot. Sí, però protagonistes solen ser els pallassos. No, d'això res, estàs molt enganyat. Per a mi, el València avui no és un circo. Eixa cançó no li pega, perdó. El València avui és un cajón desastre. Punto. Anem a buscar alguna de cajón desastre, que n'hi haurà per ahí. Juanvi Aguado. Jo, com diu Josep, els protagonistes del circ són els pallassos i en este cas, en el València, no m'agrada dir aquestes paraules, però són. I és clarament el que està fent el senyor Peter Lim, Anne Murphy i tota la companyia que tenen ahí.
i efectivament, gent que no coneix els colors, jo estic molt agraït per els diners que han posat així, però amb els sentiments i l'afició no se juga. Benjamín, sent. Lo de... Escolta. Ah, perdó. També pots ficar la canció triste de Hill Street. Esta que t'he ficat és Cajón Desastre, Vinga, anem allà, continuem en la tertúlia, xics. Fora de que siga el moment de ficar que si és un circo o no, jo crec que des de fora és que és un circo total, és que ens veuen com un circ, és que fem riure, és que som el hazme-reír. Totalment. A mi em va cridar un amic meu, ell és de Barcelona, em va cridar, no sinó ja ni per missatge ni per WhatsApp, sinó em va cridar i em va dir, Miquel, què està passant ahí, tio? I jo li vaig contar el que jo crec i el que pense que creu molta gent. Que el tio Lim, clar, és el seu negoci i ha dit, així se fa el que dic jo i el que no estiga d'acord ja sap el que té. Carretera i manta. I això és el que ha passat. Marcelino, sí, a voltes ha errat, ha fet moltes coses bones, ha errat també algunes coses i el que estava passant últimament és que eixia en públic a dir el que pensava. El que passa és que se'n venia un poquet amb un Marcelino, entonces això al dueño, anem a dir-ho així, al dueño, a l'amo de la empresa, no li assenta bé i ha dit, tu parles mal de mi, te'n vas al carrer. Per altra part, és normal, no? És lògic, si per exemple ara Benjamín me ficara a mi a caldo o tu me ficares a caldo fora i jo estiguera sentint-ho, pues escolta, diria bon vent i barca nova, no? És això. Però Juan Carlos, tu t'esperaries acabar el programa i me tiraries. Tu en el programa no me tiraries al carrer. Home, en mitad d'un programa no. Home, en mitad d'un programa no. Pues compara, a veure, no vaig entrar... No, sí, però està bé. En aquests moments no vaig a valorar si està ben tirat o mal tirat. Això ja, un poc més avant, ja vos donar la meva opinió. La meva opinió és que no era el moment de tirar a d'este home. Correcte. I més, sabent que n'hi havia el 80% de la plantilla, estaven en ell i és que jugaven ja mecànicament el sistema que jugaven. Jugaven de memòria ja. Entonces, per a mi no era el moment. Després ja parlarem dels motius que han pogut haver, però el moment no era este. Que va. Ni moment ni és que és això, és que no s'ho esperàvem. Però vist conforme estava l'equip últimament i de la manera que es veia ell també en el banquillo i tot, i mira que jo, el que vos ha contat moltes voltes, fora de micro, pues, conec a gent que estaven en el cos tècnic i jo els apreciava molt, bueno, els aprecio molt com a treballadors, però clar, si passa el que estem parlant, parles molt mal del teu jefe, al final pues, passa el que passa. Però... I per a mi no és el moment. El que passa és que si el dueño no està de acuerdo en ell, si el tira antes de que comenci la lliga, el 60% de la gent que s'ha fet el passe no se'l trau. I jugadors hagueren hagut, jo crec malvenuts, Miquel. Sí, els hagueren malvenut a jugadors o jugadors que s'hagueren anat. Jugadors moure en clàusula de rescinció, si no venen la clàusula no venen pogut moure. Que després te venen fet el llit, No i sí, Benjamín, perquè si un jugador, si Garay, per exemple, tu tiren a Marcelino en juliol i Garay diu que ell se'n vol anar perquè no creu en el projecte, mira Soldado. Sí, que vinga un club i pague la clàusula que tinga. O sense clàusula, arriba a un acuerdo en el... acuerdo, rescindís. I ja està. Que és lo que... Pocs jugadors en contrat se'n van per la clàusula. Exacte. Que és lo que se presuposa que va a passar en desembre. Sí, però te vaig dir una cosa. Entonces me mostrarien molt poca professionalitat. Una plantilla... És que això té molts temes. La plantilla, jo no soc partidari que la plantilla la faci un entrenador, perquè l'entrenador diu jo vull que Juanvi, vull que d'este, vull que l'altre, i quan aquest entrenador les coses no van bé, va al carrer, i el club té que tragar-se aquests jugadors. ¿Vale? Així s'ha criticat a Marcelino per els fitxatges que han vengut. N'hi ha molts de Longoria, n'hi ha molts de Mateu, n'hi ha algú d'ell. Sí, però Marcelino és Longoria i és Mateu, No creus que li han deixat, li han consentit. En ell consensuaven jugadors. El problema ha vengut en 3 jugadors. ¿Vale? El que ha desbordat el got ha sigut 3 jugadors, que han sigut Fekir, que no el volia Marcelino, i volia Rafinha,
en l'excusa de que Fekir se lesionava, pues Rafinha encara més. Després en lo d'Otamendi hi ha hagut un enfrontament. I després, Però que són jugadors vàlids per al València i per a mi Otamendi, jo tenint a Garay, ojo, que Garay està con la xata, tenint a Garay, Està com la xata a l'últim partit. i vaig dir una cosa, i quants partits juga la temporada passada? Quants dies de lesió? Sí, tingué dies de lesió, però el xic, anem a dir lo Lo que únic és que quan ell jugava se notava la jerarquia de líder de defensa. El que té és posicionament en el cap i ofici. Després, vindre Otamendi així, no sé el que costaria Otamendi, però cobrar de 5 a 6 milions d'euros, que Peter Lim no anava a pagar-li, a pagar-lo el club, el València. Tens a dir que havia està deprenent, a vengut Mangala. Jo l'únic que on ha votat la xispa allà del tot, a mi Marcelino que no me conte històries, que ahí sí que té culpa Marcelino, que si la Copa no la volia. La història està en que Peter Lim, l'amo, volia que jugara Kagin Lim tinguera més minuts i que jugara. Perquè és un jugador amb molta progressió, és un jugador d'allà d'Àsia, i si hubiera pegat el vot, li hubiera tret molts diners. Perquè tu saps que la Premier League encima per aquests jugadors. I Marcelino s'encabota en que era el quinto por banda derecha que no tenia minutos, quan és un jugador que a mi, en mitja punta, l'han vist dos ratets, a mi m'agrada. Però Marcelino és molt cabut. El dia del Getafe, el dia de la Copa del Getafe, el segon i el tercer gol Claro, i n'hi ha altra cosa. S'empenya en fitxar a Maxi Gómez, s'empenya, perquè sí, per mis cojones. I ara no el trau ningú partit. No s'ha donat compte? No el trau ningú partit. Continua en Rodrigo i continua en Gameiro. I tornant al que dius de la Copa, jo veig molt raro que li hagin tirat el detonant segur lo de la Copa, perquè... Jo m'estranya molt... Sí, és que eren dient que havien pactat en Peter Lim, els capitans, la prima, i guanyaven la Copa. Entonces, jo no ho sé, jo això ho veig una barbaritat. El tema de la Copa, de tirar la Copa, que s'està dient... Jo no m'ho crec. No, anem a veure, és que anem per parts. Peter Lim realment no li interessa la Copa i tampoc li interessa l'Europa League. Sí, però no crec que es ficara la pistola en el pit per dir-los... És que Marcelino ha insinuat això, eh? Deixa'm argumentar. Peter Lim no vol la Copa, no vol l'Europa League, evidentment, perquè el que prima és classificar-se a Champions per a guanyar diners. Això no vol dir que Peter Lim li diga a l'entrenador que tire la Copa en quarts, en octaus, ¿vale? Perquè pues si no arribes i ja està. En la final no crec que li diguin això. Està clar. Ni la semifinal, segurament. Més que res perquè ell pacta, és el que tu has dit. Ell pacta una prima. I tampoc crec que li diguera que el felicitara per la classificació de la Champions i no felicitarà per la Copa del Rei. A veure, Marcelino, jo no sé, ara mateix s'ha anat en un victimisme total. No sé si n'hi haurà gent que se'l creurà del tot. Jo, personalment, en Villarreal perquè el tiraren. A pies juntillas. Villarreal el tiren per una cosa pareguda, per un jugador. És que... Per un jugador i perquè ell volia manar més del compte. I això és el que no pot ser. Xics. Si una persona va poquet a poquet agafant galons i importància en un club com és Marcelino, perquè Marcelino ha arribat un moment que ha pecat de saber que tenia tot el món al seu costat. Però tot el món no és el jefe. El jefe és el que fica els diners, el jefe és el que veu els desplantes que li ha fet i tu, és el que hem comentat abans, tu no pots fer-li desplantes al teu jefe. Pots fer-li-ho, però en privat. Fes-li-ho en privat. I discrepa en privat. I si no estàs d'acord, aire. A mi el que m'estranya... Escolta, aire i perdona... Escolta, aire i dimitís tu i perdona els 2,8 més 2,8 que vas a percebre. No sé si m'explique. No, sí, està clar. Ell va cobrar el que tenia estipulat, però jo el que m'estranya molt és que quan hi hagué, a principi d'estiu, quan hi hagué el folló aquell, que diuen que el problema és que Peter Lim quería tener protagonismo en los fichajes. No m'ho crec. Peter Lim s'encabota en Guedes perquè Marcelino volia Guedes. ¿Vale? Jo crec que Peter Lim, una persona que és un inversor... I perquè Peter Lim sap que n'hi ha negoci en Guedes. Exacte, un inversor com ell que va, fica diners per guanyar diners, no crec que es tire pedres amunt de la seva teulà. Jo, per a mi, ja t'he dit, i ara vaig entrar ja en el tema, per a mi, Marcelino no ha sabut assimilar que el València o qualsevol equip espanyol que té una persona com Peter Lim no té ningú res a dir. És la seva decisió. Claro. Ell té uns assessors
que per això cobraran un dineral i pren les decisions. Marcelino s'ha enfrontat a ell. Marcelino ha intentat tirar-li la gent damunt d'ell. ¿Vale? I ha pres una decisió. Que ha pres una decisió en calent? Sí. Quina? El moment en què l'ha tirat. Tira-lo. Quan en juliol anaven allí a parlar i tal, que ja se... Tira-lo. ¿Vale? I després dius, ve Celades, ve Perico los Palotes. I aquest home que ve, veu com està el València i li diu, vale, jo vaig al València però dic, estos 5 o 6 jugadors i estos 5 o 6 tenen que eixir. I ja està. Però ara l'únic que ha fet és, els jugadors van a fer el manta, perquè a part de que els 3 o 4 primers partits en Marcelino eixiren sense intensitat, És que això no ho he dit jo. i tot dient que era per culpa de que Rodrigo... No. Ahí sí que estic d'acord amb Juan Carlos, que el jugador és professional, ix, cobra i punto. Després pot tindre la seva opinió. ¿Vale? A mi... Això és un altre cas que estàvem parlant també fora de micros, que són professionals, sí, encara que siguin persones, te pot afectar, però el que comentàvem fora de micros, així hem jugat a futbol i altres esports alguns, i quan tu tenies problemes en el treball, en casa, en la nòvia, en els pares o el que fora, tu anaves a entrenar, anaves a jugar. Jo m'oblidava de tot. Te desemboiraves de tot, però I si no te olvidaves, Miguel, intentaves oblidar-te i treies de tripas corazón. Que el que va a l'obra no se li mor un familiar, que el que va a l'obra no té un fill malalt, que el que va a l'obra no el deixa la nòvia. Vinga, va, per favor. Anem a veure, i altra cosa, a veure si ara agarren una xicota de depressió i, ai, que mal estem, i diuen, pues no anem a cobrar esta mensualitat perquè aquestes 4 setmanes no en toca ni una. És que, però ja t'he dit que crec que igual que en el MUS, Marcelino ha tirat un òrdago i li l'ha guanyat. Peter Lin diu, tu a mi, jo sóc l'amo, sí. Que l'ha guanyat, és l'amo. I com ell és el que posa... Claro, José, Josep, com ell és el que es posa diners, ell es posa diners. Igual té perdre-los que guanyar-los. Claro. A dir no li va donar, els diners que li costa tirar a Marcelino no li va donar ningú, és ell. Ell tinga raó o no tinga raó, si no està d'acord amb una cosa que faig a Perico los Palotes del club, el va tirar sí o sí. Això en el tema social. Sí. De mi dinero, mi seranda, nadie manda. Ara, jo tinc una cosa molt clara. Que Marcelino no és culpable de lo que li va passar a l'equip, però indirectament és culpable. Perquè Marcelino tenia que haver callat. I després, si les coses no eixen bé, podia haver dit, pues jo demanava aquest jugador, jo demanava este jugador. Haver-te callat, veres que entraran en el puesto, està tot tranquil. Tu li has xiat un òrdago i aquell t'ha fotut. Jo, mira, a mi me sa mal dir això per lo que he comentat, que conec a gent del seu cos tècnic. Jo crec que Marcelino, el dia de la presentació ja, i els partits en pretemporada, ja li se veia en la cara que estava un poc de run-run. I jo, per a mi, ell ho ha buscat i... Jo faria una pregunta. La caboteria de Marcelino. Què millorava Rafinha en el València? Home, jo crec que te donava un vot en el sentit, però anem a veure... En profunditat. Sí, no com a titular. No, cuidado. Escolta, un vot de fondo d'armari, per a fer 3 competicions. Una reflexió, un equip que juga com juga Marcelino, que treballen tots a tope, tens aquelles que està desfet, Rafinha què t'haurà durat? Què t'haurà durat, Rafinha? Va durar res en el Celta. Entonces, Marcelino, com pretes i pressiones per un jugador que saps que el fas treballar, que és un jugador tècnic, un jugador de camp, i el fas treballar més que un negre? Si se lesiona, molt fàcilment te'l vas a carregar. A més que no anava a jugar on li toca jugar. Claro. Així el sistema que té el València no és per a Rafinha. Jo dic una altra coseta, ara que estem parlant del tema de Rafinha, així recordem que la temporada passada hi ha molta gent que mos tornaven locos, que si és que Marcelino tal, que té a Kangin Lee, que és el millor jugador sub-20, que és que el té ahí, i és que no el fica, i ara resulta que la gent està dient, ja, el pròxim partit ja, si juga ja Kangin Lee, és un enxufat, serà l'enxufat del president o què? Ahí està el tema, Miguel. Nosaltres no sabem ni el que veurem. No, així a València... La gent la cosa està en criticar-ho tot. Claro, tot. Ara el tema està en que si saben fer les coses com Déu mana, no vaig a parlar de la venta, Juan Carlos. El senyor Peter Lin tenia que haver agarrat a Kangin Lee i haver-lo cedit. Si tu has celades pa que xue Kangin Lee, com vas a dir-lo? També, abans de que passara tot el que passa. Perquè estan Kangin Lee tenint a Soler per davant en banda dreta, que volia ficar-lo al cabot a Marcelino,
Però, Benjamín, Era tu, haver-lo cedit a Dell i a Ferran. el els que dos. tu demanes és que tinga coherència el senyor Peter Lim i no té. Si fer les coses en coherència... Perdona, no, Peter Lim, en vez de agafar la idea de que li donara minuts Marcelino, i Marcelino no volia donar-los, i Marcelino no volia donar-li minuts a Kagin Lin, bueno, pues anem a veure, anem a cedir-lo. Està? El tema, Benjamín, és que Marcelino optava per un tipus de sistema en jugadors ja contrastats, que no li donava molta bola als joves, o als canterans en este cas, i sí que Peter Lim volia això, volia donar-li bola als canterans perquè és on està el negoci, també. Però per què creus tu que l'empresa va reformar d'eixa forma? Clar, però que jo ho entenc perfectament. No, però l'acadèmia es va reformar... Perdona que te talle. Ahí. Tinc que portar la contra en aquest tema. L'acadèmia es va reforçar antes de que vinguera Peter Lim, eh? Sí. Sí, però després li donaren un auge al futbol base per fer lo que està traient jugadors. Però l'artífex d'això va ser Rufete antes de que vinguera... Antes de que viniera Peter Lim. Jo trobo que Benjamín es refereix al que han fet ara, fa un any. Fa un any han llevat a tots els que pagaven, a tots els que pagaven per jugar, i ara mateix són el selecchitxadit de cada equip. Exacte, el que es referia a Benjamín. Vos dic, viscut lo que vaig viure en aquell entonces i lo que he viscut també en gent que he conegut que passa per ahí, jo soc partidari del que han fet, Ojo, i vaig dir una cosa. Totalment. Jo també. En el València s'està per mèrits, no per diners. Ojo, i se pot muntar una cosa, crec, perquè jo tinc companys que són valencianistes de la meva edat, la meva quinta... Tu has viscut molt de futbol, Benjamín? I tots diuen, tots diuen el mateix, que el València, quan millor ha estat deportivament, socialment, és un desastre. Me'n recordo de Ramos Costa, de Soler, de Llorente, Soriano, tingué que entrar Jaume Ortí perquè com una compresa per atrapar una sangria, perquè tots volien estar ahí. Sempre ha passat el mateix. Però tu imagina't la que se pot liar el dia que vinga el senyor Lin a fer una visita i vaig a les Arenas i que se li presenten allà davant. Jo no crec que no tindrà prou cara per vindre. Sí. Jo el que crec és que n'hi ha molta gent que diu pues quan vinga al Madrid. Tu el que tens que dir en la ràdio és que si ve Peter Lim, així han d'anar tots a buscar-lo i muntar-li un circo o muntar-lo com vulgui dir-li, com ha muntat ell en el València. Però no se li pot fer res. Albelda diu que és un senyor que ha venido de fuera y ha comprado el equipo y puede hacer lo que da la gana. Un moment. David, estic d'acord amb tu. Dins d'uns paràmetres pot fer el que li dona la gana. D'acord que ha vengut uno de fora. I si l'haver comprat uno de dins, també podria haver fet el mateix, no? Lo que dona la gana. Lo que passa és que si pots pressionar-li més a d'aquest empresari que ha comprat el València o el negoci, que és el que passa quan a Paco Roig i Juan Roig i tal, tenien por i venien les seves accions, perquè clar, estava el germà fent el que estava fent i tenien por de que la gent se n'anara a cara als seus. Pues si eres així, que l'haver comprat, bé. Xics, duguem ara mateix a mitja horeta de tertúlia sobre el València, anem a seguir parlant sobre el València, però ara mateix crec que és hora de que analitzem el que va passar a la jornada, i per això tenim el nostre expert, que és Juan Aguado, però no sense abans ficar-li una tonaeta d'eixes que li agraden a ell. Juanvi, t'agrada o no? A mi m'encanta tot això. Anem a parlar sobre el futbol nacional. Miguel perreava. Ho fas bé, Miguel. No, perreava, però què vols dir de perreava? No, que es va ballar, no? Que estava ficant-me el pantaló. Jo t'ha vist en el cul en pompa davant de mi. Però estava llevant que n'hi ha un mosquit, però sí. Juanvi, la Lliga Santander, quarta jornada de Lliga. Sí, com fèrem l'any passat, anem a repassar la jornada lliguera de la primera divisió espanyola, i en este cas el primer partit d'aquesta jornada 4 es va iniciar a l'estadi de Son Moix, on el Mallorca i l'Atlètic van empatar a 0 en un resultat que, si et pares a pensar, és un resultat difícil de creure, ja que els dos equips van errar un penal als minuts finals. I què passa el dissabte? I el dissabte, al partit matiner, el Real Madrid va vèncer el Llevant per 3-2. Quina llàstima, Juanvi. Sí, perquè el Llevant tingué dues ocasions per empatar i sumar un punt al Bernabéu i no va poder ser. Partit que semblava prou fàcil, assequible per als de Zidane, es va anar complicant a poc i això que
al final del partit acabaren demanant l'hora. Thibaut Courtois. Sí. Pareix que s'ha sentat, no? Sí, home, va fer una gran parada, li va salvar la victòria al Real Madrid i gràcies a ell el Madrid està amb 2 punts més. El Madrid va vender a Keylor per assentar al Courtois. Sí. No era altra cosa. Exacte. Continuem, Juanvi. I més tard, el partit de les 4 de la vesprada, el Villarreal es va emportar 3 punts d'or al Leganés, que és el colista de la Lliga, en un gran partit de Gerard Moreno, que va fer doblet i va encaminar la victòria grogueta al sud de Madrid. Gerard Moreno l'any passat tan mal i enguany també. Sí, pitxitxin solitari de la Lliga. En du 5, Juanvi? 5 gols. Sí, no sé si l'any passat era perquè... També el Villarreal un poquet també per tot, l'equip, no? està clar. Però és un delanter que ja ho va demostrar l'Espanyol, que té gol i que pot ser que vaig a la selecció. Juanvi, aniràs a per ell en la Liga Fantasy. He vist que val 30 milions, és assequible. Continuem. Després del partit, de la finalització del Villarreal, es trobem a Anoeta, on la Real Societat va vencer a l'Atleti de Madrid per 2-0. Partit d'importància per a Sturiordins, que tornaven a Anoeta amb un estadi renovat i, a més, veien a debutar el nou fitxatge, l'excapità de l'Arsenal, Nacho Monreal. Que a més va marcar, no? Va marcar i va fer un gran partit. Que bonico, no? Que bonico ha quedat Anoeta. Molt, I que moltíssim. bonico està quedant el camp del Vigo, del Celta de Vigo. Vull dir, són 2 estadis que sempre han tingut la pista d'atletisme, que sempre que s'han anat allà a jugar, bueno, pues un poc xelat, no? Perquè les grades estan molt lluny del camp, a mi, Exacte. aquests camps Sí, me costa. cada vegada hi ha menys camps. Encara tenen que fer el del Mallorca, així. Que és això el que diguen que no volen que passi així en Mestalla. De Sí, en llunyar-lo. teoria al Mestalla no van a El no Sí, Mestalla. no, espero que no. Sí, a veure, perquè- per protocol de seguretat, Mestalla està sempre molt proper a... De fet, ja van acurtar el camp quan començàvem en Champions allà pel 2000, 1999 crec que era, ja van acurtar el terreny de xoc per a deixar més espai entre la graderia i el terreny de xoc. A mi és una cosa que m'agrada molt, que estiga l'afició damunt, Sí. és una cosa que m'agrada molt, i ja en els anys, estos equips com la Real Societat, que jo no ho entenia, el Mallorca ara que diu també Juanvi, i el Celta de Vigo estan estretant el que és la distància entre l'afició. Ja fa anys, Però ja fa anys començaven a el fer-ho. nou Anoeta, jo me'n recordo del vell, A Totxa era. i era impressionant. Quan feren este camp, és igual que el del Bilbao. L'han canviat i no han fet res. Continua la gent dins els Ostres, paràmetres. pues ja voldria jo el camp del Bilbao, Sí, però el camp vull del dir-te- Bilbao però vull dir jo- va a ser sede De l'Eurocopa. Sí, però me referís jo que el camp del Bilbao no li feren els anells d'atletisme com li feren a... Ah, ja sé el que vols dir. D'ahir... És que ho veig com sense sentit. Fer anells d'atletisme en un camp de futbol, expressament de futbol. Jo no... Ho veig com Això sense només que sentit. poden fer-ho que els camps olímpics. Clar, si tu fas un camp... El de Montjuïc en Barcelona, però la gent li agrada estar Però al ahí. final... I es queixa molt, la gent de I- l'Espanyol es i- queixa i molt. al jugador de casa li agrada sentir la lent de la seva afició i... I tant. Juanmi, continuem. I el partidazo, que com tots sabem per desgràcia no fou per a nosaltres, es va donar a la ciutat condal, on el València va caure per 5-2 en un partit lamentable. Partidazo. Un partidazo. Martillazo. He dit partidazo perquè Un Movistar el designa així. Sí, però Ja, martillazo. Ara, Martillazo. Juanmi, també t'haig de dir una cosa, el Movistar designa així el Real Madrid-Málaga. Sí, també. saps? Sí, Madrid o Barça sempre. El Madrid o Barça sempre. Sí. Sí. Que anava a dir-te, Juanmi, partidazo que dura 6 minuts i 6 pico, minuts. Sí, sí. jo crec que no dura res. Qui? No, veritat. Perquè 2 minuts. Se sabia, vamos. antes de començar el partit, Minut 6-2-0. Les se imatges sabia de- el que anaven a fer. Però Les anem a imatges veure. dels jugadors Anem a veure, a l'avió. recordeu-se el dia del Mallorca, quan van prendre el partit. Sí, que així de- 2 pals. Dos atacs del València i s'acaba la primera part. Sí, sí, no, sí. Mos poden... És que... Però escolteu, que mos podia haver passat contra el Mallorca, contra el Celta... Sí, que bueno, sí, de és que, fet, és que contra tu, el el Celta Mallorca no van pogut ser anar més... 0-2 la primera Sí, sí, part. sí, totalment. Los pals. I com si se'n va 1-0 al València, però si el Mallorca se'n va 0-2 No passa res. i el dia del Celta fan el primer gol i després hi ha un xut de... Però la Real Societat de- igual, eh? no? De Iago Aspas, Ah, abans. que va poder ser el 2-0. Mm. I la Real Societat, nosaltres és on plegarem més a porta,
Però la també primera part... també te pogueren fer un 0-2 Però moltes fàcil. lagunes. Juanvi, no deixem la ciutat condal i seguim en els equips d'allí. Sí, l'Espanyol, que va jugar a Ipurúa i va remuntar als instants finals per un resultat de 10-2. Ja li tocava a l'Espanyol, no? Sí, estaven molt centrats en les 3 previs d'Europa League i a poc a poc jo crec que tenen equip per eixir Juanvi, del ball. desconec totalment què ha passat amb l'Espanyol i l'Europa League. Igual que el Sevilla l'any passat, al quedar sèptim en la Lliga té que passar, o ha tingut que passar 3 fases de prèvia... Sí, no, això ho tenia clar perquè el Panda se n'ha anat i no ha pogut jugar a Europa, però com va l'Espanyol en l'Europa League? No, ara ja està en el grups. Ja està en grups clar, i tot? clar. Encara m'han pres, Esta setmana comencen... Comença ara esta setmana, Molt bé, l'Espanyol. molt bé. I l'actual líder en solitari, el Sevilla, també va fer el seu per a sumar els 3 punts. Menú golaç. A Àlava, pues, l'equip de Jule Lopetegui es va dur una altra victòria clau per la mínima, però tot compta i segueixen allà dalt. Crec que, si no m'equivoquen, 10 punts. 10 punts, líders en solitari. Senyores i senyors, Joan Jordan, aquell que Marcelino dia que era un jugador de regional. Pues, Sí, exacte. ahí el tenen, fent un golàs i, Donen 3 punts, i sí. capitanejant, encara que no duga el braçalet, Tirant-se al l'equip Sevilla. a l'esquena. Continuem, Gran Juan. jugador. I el Granada, que està sorprenent amb les eixides com a visitant d'enguany, va guanyar a Balaïdos per 0-2. També cal destacar que el Celta en els primers minuts es queda amb 2 jugadors menys, però el Granada, si no m'equivoque, 7 punts dels últims 9 fora de casa. Juan, Sí, una pregunta. Per què es queda el Celta jugadors menys? En el València, Maxi Gómez era pogut anar al carrer. Exacte. No, era roja. I no s'aplica. En i no la regla s'arregla és roja. Bueno, expulsió. també passant més talla a Paulista i tampoc Sí, li però ho aplicaré. Modric anar al carrer. Un jugador del València, Jorge Saez, va ser expulsat Sí. en el Celta. Saez, va ser? Sí, això és el, que, Sí, eixe és el sí. central del Tenerife, ese xiquet. Sí, el que jugava en el Tenerife, que Sí, sí, sí. està cedit. Ese fitxaje és de Longoria. De Longoria y de Marcelino. No, és Longoria. Longoria és el que va apretar. Però Longoria, Bueno, Marcelino va i apretar, no, Mateu, que jo té- torno a dir-ho, són tot u. Juanvi, Exacte. El penúltim partit, el Valladolid no pogué passar de l'empat a 1 davant l'Osasuna, i per últim el Betis, que arriba a anar 0-1 i amb un jugador menys en el minut 25, va aconseguir rascar un punt valiós per eixir de les zones de descens, que falta li fa, gol de de Ximo. Joaquín Arte, sí, el Exacte. senyor Joaquín. Bé, un repàs molt bo a la Vull que apuntar que el quarta... Valladolid també a camp. El Valladolid també està Sí. de camp. El nuevo José Zorrilla. Però és en un altre emplaçament o en el mateix Crec que estadi és el renovat? Mateix. És igual que Anoeta, però no és El Valladolid. Que ja no és el de la canvi, pulmonia, El entonces. canvi que tenia... Sí, serà el de la pulmonia. Sempre, però sempre no, serà. no és no és el mateix. El de la pulmonia no ho conec jo. No, Bon pues, anàlisi, Juanvi. Ara vull que ens facis un repàs ràpid al que ha passat en la Lliga Smartbank. Sí, a la segona categoria del futbol professional a Espanya ens trobem a dalt de la taula el Cádiz, que al igual que el Sevilla, la primera divisió, va líder en solitari. 15 Benjamín punts s'alegra. 15 punts de 15 Tot el possibles. Cádiz, claro, home. Jo vaig néixer allí. Ja ho sé, ja. Això millor... Es del auténtico submarino amarillo. Ahí. Ahí estem. Benfica. A mi el que m'agrada és el que nomenarà ara, que és l'Almeria, que ha plegat el L'Almeria. Fakir este, n'ha tirat a 5 o 6 Sí, a l'entrenador. sobretot al meu amic i, Ja la carrera. i oient de quan en quan del que m'està Òscar Fernández. Sí, senyor. Si és de veres, sí, si és de veres. Pues està fent-ho bé l'Almeria. Juanvi, tira-li. Acompanyant al Cádiz va el Real Zaragoza de Shinji Kagawa amb 13 punts. I Juanvi, igual què tal... Perdona que l'Almeria. t'atalle. Què tal Kagawa? Està tornant la il·lusió a l'afició de Manya, està fent algun gol que altre i està donant un xoc que feia falta a la ciutat. Recordes que l'any passat tu i jo parlàvem del Sí, Saragossa, tots no? els partits. Que volíem Totes les que jornades, sí. salvara... A veure si enguany pot ser. pujar. I Exacte. puja. Jo és que tots els equips on ha jugat el Guaje, no sé per què, però els tinc A mi me passa això en el apreci. Sporting. Eh? Continuem. I el Fuenlabrada, que acaba de pujar a segona de segona B, està donant la campanada en les primeres jornades. 10 punts i fins ara a zones de playoff. I què ens pots dir de la zona baixa? A la zona baixa es troben alguns equips que jo denominaria històrics, com les Palmes, el Deportivo de la Coruña, el Racing, l'Extremadura i com a colista amb un punt, l'Oviedo. Bé, del... 0-2 contra el 0-2. Sí. De l'Oviedo ens ho podem esperar perquè fa poc que es va refundar i tot, però Sí, clar, almenys de estan les ahí. Palmas Han de... tirat bé l'entrenador del Oviedo. Sí, bueno. Y una otra coseta, bueno, eso ya es ir por los cerros de Úbeda, pero el tema de las dichosas promociones, el Albacete que queda tercer I estic- en Lliga,
no puja a primera, va pujar al Mallorca, que queda crec que el que feia 6 al final, i ara l'Albacete, pues mira, podria estar massa bé jugant en primera per mèrits, perquè queda tercer, i ara l'Albacete crec que va el 14 o 15. Sí, està mal. Crec que va. El 15 per va. treure diners. Els 6 punts. Això és el que decidien ells. Exacte. Juanvi, abans de passar al 3-2-1 de la primera divisió, quins jugadors destacaries d'esta lliga, de la segona? Fins ara, en les jornades que duguem, destacaria Stuani, que és un jugador que jo no comprenc com està en una segona divisió, ja que té un promedi de 1,33 gols per partit. Sona al València, sona per al València. Sí, estic a prop. Començar no jugant en el Girona, perquè es pensava que anava a eixir del club i no ha trobat equip i està jugant al Girona. Després, com comentàvem, Kagawa, és un jugador clau i que ha retornat la il·lusió al Saragossa, i Cristian Herrera, el davanter de l'Osca, que també porta 4 gols, el seu casiller particular. Perfecte, Juanvi, ara sí, anem en els MVPs de la primera divisió, i aquest 3-2-1 característic que ens fas cada jornada i que m'han dit que la gent que ens escolta m'han dit que els agradaria que pues, al final de temporada, segons la teua puntuació, farem com un rànquing, no? Una espècie de rànquing on se van sumant anar sumant els punts, cada temporada final, reunir-los. Sí, no és fàcil. Esta jornada han hagut un muntó de jugadors que podrien estar al top, com per exemple el ja anomenat Gerard Moreno, Luis Suárez o el mitjante del Sevilla, Joan Jordan. Però m'he quedat en estos tres. En un punt, li'l done al xique del Barça, Ansu Fati, autor d'un gol i assistència front al València. I un dolor de cap tremendo. I pogué haver fet 2 gols més. Que diguen a Garay, a veure. Sí. Amb 2 punts, Nacho Monreal, gràcies a la seva notable defensa i un gol front l'Atlètic, va tenir un debut somiat a l'estadi remodelat d'Anoeta. I per últim, en 3 punts, pense que serà un des que estiga sempre dalt en el top. Tenim al francès Karim Benzema, que feu 2 gols per encaminar la victòria local i tingué un parell de palos que pot ampliar el seu casiller particular. Karim Benzema sol ser un jugador fetitxe teu, també també tinc que dir-ho, No, m'agrada Benzema, però és el jugador que està tirant del carro d'un Madrid, ja du 2 temporades, i malgrat que no siga un nou golejador pur, un jugador que a part te dona moltes coses. A tots els que ens estiguen escoltant i als que puguen escoltar això, si no és ara al directe, pues quan ho pugem a Facebook, etc. He de dir que Juanvi, i vos ho dic davant de vosaltres, Juanvi ha millorat mogolló, però mogolló, des de l'any passat a ha pegat un vot espectacular, i és que a més és tan professional que m'envia tot el text que va a dir, i a més, avui s'ha estrenat enviant-me les 2 captures de pantalla de la classificació de primera i de segona divisió. Sí, hi havia dubtes. Per favor, si ens esteu escoltant des d'ací, fitxeu-lo, vull dir, és una oportunitat de mercat. És una oportunitat de mercat per a qualsevol programa. Esto treball. També, ja és el si n'hi ha alguna Benjamín. Que n'hi ha moltes, és un xihuapet, exacte, xove, xove. Molt bé. Aguado, és aguado. Normal, tots els aguado, Benjamín. Aguados son Ambercocs, quininos. Una marca de Ambercocs que son aguados. Xics, ara anem a tornar a parlar del València i més endavant toca parlar sobre futbol internacional amb Josep i sobre futbol femení amb Miguel. Però vosaltres creu que és normal que un president del València tinga de foto de perfil a... Com li diuen a este? Apu, el de los Simpson, riguent-se en Mestalla de fondo i en lloc de Mestalla fica Badulaque. Per als que no ho hàgiu vist o no ho sapigueu, això és cert i és real perquè és una notícia que va traure Morata i que ha refrendat Paco Polit Julio Insa també. I Julio Insa. Vull dir, ells tenen el WhatsApp d'este senyor, val? I evidentment tots ho han vist i han fet la captura de pantalla. Ara Anil no va poder dir que això no és cert. Digues, Benjamín. I a tu te pareix normal que n'hi hagi que 2 presidents de València vinguin a l'apunyalar per unes accions que no m'has pagat i li envien dos mercenaris? Al cap i a la fi, Benjamín, això són assumptes personals d'ells que a nosaltres ni mos van ni mos res. No, eren accions del València, eren 2 expresidents del València. Però això, realment, ells estan fent-ho i per ells, no de cara a l'afició, no té res a veure. A mi me dona igual que se maten. La imatge de 2 presidents del València
pegant-se navaixes com si foren dos delinqüents del carrer. Este home, Però la bueno. foto perfil, a mi no m'agrada, perquè puc entendre que és una burla, que està burlant-se el València, però estos Home, dos que pots li entendre- miren a baixar... Pots entendre Te i torno a entens. repetir, Juan Carlos, Està clar. el València, l'altre Sí? dia 1. I tu dius que no era el l'altre dia Circo? dia 1. Estava la cosa va bé, tot està clar, i en cas peguem un tir en el peu perquè anem coixos. I Benjamín, Què vols que te diga? dient això que estàs dient, la cançó d'un circo no és la correcta? No. Un circo te dona il·lusió, ja ho diu. Te dona il·lusions. Estos no te donen il·lusions. Estos l'únic que te donen és... Te la lleven. Ganes, te la lleven. Bueno, alguns circos també te la lleven la il·lusió, també t'ho dic. No, jo crec que no. Una cosa, jo crec que no. L'únic que te dic, i te torno a repetir, per a mi tan culpable és Peter Lim com Marcelino. No poden, i després, no poden dir, mira, se n'anà Marcelino, pobret, se n'anà Marcelino i l'equip no va. No, en Marcelino tampoc anava als 3 primers partits de Lliga. Sí, però recordem que En l'any Marcelino, passat començava Marcelino no ha renovat res. Ni la forma de jugar, ¿para qué me fiches tú, Sobrino, Maxi Gómez, fulanito, menganito, i m'empren la lliga i no m'estraus ni d'inici ningú de jugador? Tu lo que eres és un enredador i topeta en un dictador i va al carrer. I ja està, és el que ha passat. Miguel Aguado, què penses d'això? Pues, jo què sé, jo pensava que no era de veure, però si tu diuen que han fet captures de pantalla i tot, a veure, ell és lliure de, però collons, perdó la paraula, però com a president d'una entitat així sèria com el València, que tinga això com a perfil, que ho tinga jo, que soc un pordiosero de poble i tal, que sempre estic a cachondeo, però un tio que és president d'una entitat com el València, si és aixina com diuen que és, falta de respecte, poca carisma, puntos suspensivos. Està clar que cada un en el seu WhatsApp personal pot fer el que vulga, però és el president d'una entitat com el València, i aquest WhatsApp saps que pot arribar a periodistes i que es pot publicar i estàs donant una imatge que representes a moltíssima gent. Per tant, es pot pensar el que vulguis, una burla, una broma, però és inadequat per a... Estaràs d'acord amb mi que si no hubiera passat el que ha passat, aquesta foto perfil no mouria res. Tampoc sabem des de quan la té. Claro, exacte. Si no hubiera passat, a la millor la té de fa molts anys. Sí, exacte. Mireu, sí. jo el que vull pensar... Des que va vindre així. El que vull pensar és que a este home li han enviat aquesta foto tipo meme, no?, que s'envia, Sí. que li ha fet gràcia i se l'ha ficat sense saber, Pot ser que sigui exacte, així, sense pot ser. saber, Lo que sense podia saber la provocar. transcendència que pot tindre això així en València. Anem a continuar i ara vaig a ficar una melodia per a donar la intro al futbol internacional. I esta és per a Josep, a veure si t'agrada, Josep. Sientes lo mismo, si sientes la corriente por el organismo, si aprietas los dientes para fingir y te muerdes los labios por no morderme a mí. Así que solo dímelo, dímelo, dime si también lo estás sintiendo. Dímelo, dímelo, dime si el calor te va subiendo. Josep, t'apuja el calor pel cos. Esta és nova, Esta és nova. És novíssima. Esta és novíssima. És de fa una, no és? una setmana, sí. Sí, sí. T'apuja el cos, t'apuja el foc pel cos quan veus el futbol a Europa? Molt, perquè els partits a les lligues internacionals no són igual que en Espanya. Són molt diferents. L'ambient sobretot, eh? Buah, en Anglaterra és que te posa la pell de gallina. Pues mira, anem a per ahí. Josep, què ens pots comentar de la Lliga Anglesa? Bé, doncs en primer lloc parlaré de la Lliga Anglesa, on el Liverpool segueix invicte després dels 5 partits guanyant. Va guanyar per 3-1 al Newcastle, malgrat que l'equip visitant es va avançar al marcador. A més, el City va caure derrotat a casa del Norwich per 3-2. Sí, però en fallos garrafals d'Otamendi Sí. i de l'altre no recordo qui era, però d'Otamendi va ser uno garrafal, vamos. Laporte crec que després va lesionar per a 5 o 6 mesos. La porten que... I esta derrota que fa més líder al conjunt del club, ja que el Liverpool va líder amb 15 punts i el City va segon amb 10. Que important és deixar treballar, eh? Sí, per supost. Ahí tenim el campió d'Europa. A més, el Chelsea, que és el nostre rival de demà, que és important saber, va guanyar 2-5 al Wolverhampton.
amb un hat-trick de... Ese equip del Chelsea és recién apujat, ese equipo? No, ja... He Europa League este any. Sí. Sí. Sí, este és el segon El any. Wolves és el que... El de Nuno. El que condueix Nuno. En Vallejo de central. Sí. Bueno, va guanyar 2-5 el Chelsea amb un hat-trick d'Abraham, que va ser un jugador que va ser la gran amenaça per a demà. Ho tinc molt clar. Tenim a Garay. I encara que la posició a la taula... Josep, com has dit? Abraham. Ah, Abraham, sí. Encara que la posició a la taula classificatòria del Chelsea no és molt bona, i perquè es troba 6è amb 8 punts, està ara mateix fora de llocs d'Europa. Ja voldríem estar Per a demà nosaltres tinc així. bones sensacions, ja veus. Sí? Sí, senyor. Pues jo no. Demà serà, què serà? 4-0? Demà és un escaparate per a ells. Jo... Messi va a apretar el culit. Juguen Champions, hi ha Anem a Eurocopa disfrutar. i I jo si crec va- que si pot ve- passar de tot, i pot això passar, que tu pot passar. comentaves, que sí que en desembre van així alguns jugadors, no? Si volen, si volen eixir d'ací, ja Tenen que fer bon paper a Europa. Les càmeres no són les mateixes que les hem vist. Estava pensant que no vindrem a, Te van a comentar. narrar-lo. Te van a demà? comentar. Després ho xerrem. Continuem, Josep. Bé, pel que fa a la Sèrie A, l'Inter de Conte va tornar a guanyar esta jornada per un gol a 0 al Udinese, equip que tampoc ha cedit ni un punt en el que portem de temporada. I pel que fa al campió de l'Scudetto, la Juve, no va passar de l'empat a 0 en la seva visita a la Fiorentina. El líder actual és el propi Inter, però el Torino, que està jugant a hores d'ara, pot empatar a punts si esta nit li guanya al Lecce, un equip recent ascendut. Josep, en el Torino encara està Zaza? Sí. I està jugant? Sí que juga en companyia de Belotti en la punta d'atac. Vaig a davantera. Belotti i Simone Zaza. I ara també nosaltres, Uf, ja ho diria jo. De psiquiatre. Això d'antena és de psiquiatre. Sí, això Sí, va... però- I l'entrenador té que ser un psicòleg Sí, sí. divino, perquè no s'expulsen els dos o s'enganxen entre ells dos a rinya per un Mira, valor. Benjamín, ara parlarem sobre la psicologia en el futbol relacionada amb Marcelino. Continuem, Josep. Bé, pel que fa a la Bundesliga alemana, el Red Bull Leipzig encapçala la classificació amb 10 punts, després d'empatar a un dissabte passat davant el Bayern de Múnich a casa, i d'altra banda l'equip bàvar es troba a la quarta posició amb 8 punts, que és molt raro, considerem que el Bayern vagi a quart. Sí, no? Totalment, i el Leipzig amb Timo Werner, Timo no? Werner. El Bayern ha pillat una baixoneta, Sí, però torna a repetir-ho, ja m'agradaria saber com està el Bayern. Sí, però el Bayern... Sí. Continuem. Bueno, pel que fa als 3 jocs de la Lliga de Campions, el Sucumen, el Dortmund, que va vèncer per 4-0 al Bayer Leverkusen, Continua marcant el Càcer? amb altre gol del Càcer, que si no me fallen els càlculs porta 3 gols en 4 partits. 3 gols en 4 partits i 20 nanos. Se va marcar l'any passat, Sí. I a la tercera posició, que és l'altra posició que serveix per entrar en Champions la temporada que viene, està un sorprenent Friburgo, que va guanyar a domicili 0-3 davant el Hoffenheim. Molt bé, a mi m'agrada que aquests equips sorprenguen. A veure, jo hi ha una cosa en aquestes lligues que està comentant Josep, la diferència no és tan gran com així en este país. Me referisc que així n'hi ha 3 equips, 4 que estan ahí. Sí. ¿Vale? Bueno, sobretot 3, 3 que tenen un pressupost Tu vas a abismal. En Inglaterra i ara ja s'ha dit el Manchester United, però sempre n'hi ha 7 o 8 equipos o 9 en la lluita del títol. Després vas a Alemanya i igual, ja fa uns anys que també, i en Itàlia pues, sempre ha estat l'Inter de Milán, el Milán, i ara n'hi ha diversos equipos que estan ahí. El per què hi ha aquesta diferència? Jo crec que és per el reparto de drets televisius, de televisius i altres coses. Tu el que no pots tindre és Madrid i Barcelona ara, i sempre passa igual, el Sevilla primer, ara, d'ací 4 dies, els dos és sempre dalt i l'Atlètic de Madrid rere d'ells. I a més, ja sabem a lo que eixim. Molt malament tenen que estar aquests equips perquè el València, el Sevilla, Betis, Atlètic Bilbao o Real Societat o el Villarreal guanyen una lliga. Sí, no... Hi ha una diferència, a més, el reparto des de les televisions és enorme, així, hi ha una diferència abismal. I allí tants diners n'hi ha, el 80% per tu. I quan me diuen això jo pense que el valor que va tindre
que va tindre guanyar el València a la Copa del Rei la temporada passada és molt gran. Totalment, i a més a un Barcelona, perquè No, sí, sí. amb tots els respectes, que si tu li guanyes al Getafe com van fer en el 2008, pues sí, és una hazaña, has guanyat la Copa del Rei, però és que li la guanyes al Barcelona. Que venia a guanyar 6 seguides. Exacte. O Continuem quan guanyes en... dos lligues, perquè el Barcelona i el Madrid estaven fatal. Sí, a principi de segle van guanyar Del 2 2000, lligues del 2000. i va coincidir, evidentment, com tu dius. És que si no coincidís així en que Madrid i No hi ha Barça manera. passen per una crisi, No. no podríem. Josep, de la Lliga Francesa tenim algo? Sí, per últim volia parlar de la Lliga Francesa, on el PSG és líder amb 12 punts, després de guanyar per la mínima l'Estrasburg amb un gol de Neymar, que tant s'ha parlat amb una tisora espectacular en el temps de descompte, que va donar els 3 punts a l'equip parisí. I per l'altra banda, el partit atractiu d'esta jornada va ser el Mónaco 3, Olympique de Marsella 4, on el conjunt monegasc que es va avançar per 2-0, però finalment van caure derrotats. El Mónaco, que no alça cap des de la temporada passada, i ara mateix està en llocs de descens. El Mónaco és un altre equip en Mendes, no? Sí, bàsicament. Bueno, però Mono com ho guanyar en pretemporada, Ja en tenim prou. Sí, ara parla d'ell. I ara per últim volia parlar del Lille, rival del València al grup de Champions, que va guanyar 2-1 a l'Angers i es troba a la quinta posició classificat amb un 9 punts. Va guanyar 2-1 a l'Angers. Angers, sí, l'Angers. Així que farà poc que pujar. 2 anys. 2 anyets. Molt bé. És un equip que pressiona. Sí. Josep, algo més que afegir? No, està el meu resum del futbol internacional este cap de setmana. Fenomenal. Josep, esperem que cada dilluns, els dilluns que pugues vindre, evidentment, ens dugues un resum tan exhaustiu com el d'avui. Continuem, xics, i continuem parlant sobre qui és limista i qui és marcelinista. Jo ja sé que Marcelino ja no està en el València, que el Marcelino és història, però és que això és un tema que a mi tinc curiositat per saber la vostra opinió, i per lo que diem de la psicologia de Marcelino, jo sempre he dit que un entrenador que no és ambiciós en la plantilla, en tindre jugadors bons en plantilla, per a mi no és entrenador del meu equip. Jo quan un entrenador diu que este no ve perquè podes estabilitzar el rendiment dels dos titulars, personalment, jo no el vull. I Marcelino ho ha fet. Marcelino no ha volgut desestabilitzar ni a Garay ni a Paulista duent a Otamendi, tampoc ha volgut desestabilitzar la part de l'atac duent a Fekir, etc, a Taubin. Jo trobo que en este cas els marcelinistes i els limistes deuen d'eixir i dir jo preferia que lo que anava a fer Lim, o jo preferia el tipus d'equip que volia Marcelino. Juanvi? Sí, jo no soc partidari de ser ni d'un ni de l'altre, perquè com dius... Que també n'hi ha una opció, a no ser partidari, exacte. Un és història i l'altre no és entrenador. Per tant, jo crec que ambdós tenen part de culpa, però està clar que l'opció, com ha dit Benjamín, l'opció correcta no era tirar-lo en este tram de temporada, perquè ara mateixa no li veig futur a València. Per tant, està clar que Marcelino s'ha equivocat amb el tema fitxajes i les seues demandes, però pensant pel València jo crec que Lima hauria de tindre un poc més de cura. Però aleshores no acabes de respondre al que jo, o a lo millor és que jo m'he explicat mal. Tu, si fores amo i senyor del València... No l'haguera tirat, exacte. No, però jo no parle de tirar o no tirar. Quin seria la teva política de fitxajes? O sigui, tu haveres fitxat com Lim o haveres fitxat com Marcelino? Home, com Marcelino du 2 anys que les coses han anat bé. Per tant, jo faria més cas a Marcelino, que coneix més la plantilla i coneix més el que necessita l'equip. És un home més de futbol. Aleshores, tu eres més de Jasons i coses així, no? Tampoc me fiquessis aquests exemples. No, te fiquessis aquests exemples perquè Marcelino... Soc més de Coquelin, per exemple. Sí, però... Que també el dugué ell. Vale, Coquelin el dugué ell, però Marcelino... No, però anem a veure. Marcelino va fer una plantilla quan no tenia res i ara que té, en lloc de sumar, i donar competència als titularíssims. Exacte, el que ha fet acomodar els titulars. Això no em pareix... Marcelino no feu ninguna plantilla. La plantilla, qui porta a Marcelino? El porta Salvo. Salvo, dic, mira, mare de Déu. Mateu. Qui fa la plantilla? Mateu. Sí, la comesa confessió Mateu. Mateu. Yo vaig a contestar-li a Juan Carlos. Así que entonces que venía Peter Lim
a vendre-nos morlacos, que dia un... Julio Insa. Vale, morlacos. Que anava a gastar-se 30... a fitxar a Cristiano Ronaldo. Sí, que el primer any Anem digué- a veure... digué la bomba. Ah, sí, la bomba, bueno, res. Negredo. El tiburón. Ve, La ve, bomba. ve este senyor, porten a Marcelino, i el que li fa l'equip, el 90% de l'equip, pot demanar algun jugador, l'entrenador, és el secretari tècnic. En este cas, qui era? Mateu Alemany. ¿Vale? El senyor Peter Lim es té que dedicar a dirigir el club socialment. Està clar. I punto. Ara, senyores, eixe jugador és massa car, jo no el puc pagar. Eixe jugador sí. Però ell intervindre, com va intervindre en portar a Gary Neville, o Neville, com vulgueu dir-li, portar a fulano, portar a Mengano, si no té ni puta idea de futbol, no tornem a passar el que passava en el senyor Soler. Però Benjamín, jo Que també... Soler no sé... Sí, ell paga. No, no vull dir això. Vull dir que com a president, ell el que vol és guanyar pasta, dur jugadors de més nom, que Però a veure, si tu dus a Otamendi te costa un dineral i te juga 2 temporades i acaba així, què diners li vas a treure? No, que està clar, però vull dir, ell el que vol són jugadors de nom i Entonces, jugadors lo lògic és que deixe treballar els que són del futbol Sí, i homes de estic futbol, d'acord. deixa-los treballar, l'escola va de categoria, ves traient jugadors, ves cedint-los, perquè si cedixes a un jugador jove, igual, mira Silva, teix i li guanyes també diners. El que no pots fer és el manantial d'on brota l'àuia, carregar-te-lo que te l'has carregat. Això és la primera. Sí, estic Per a mi, els que estan a favor de l'IN s'enganyen totes. Benjamín. Després, el senyor Marcelino sap que hi ha una persona per dalt d'ell, que no és Peter Lim, que és Mateu Alemany. I ell no té que eixir en televisió fent el tonto dient que si Mateu Alemany o no si Peter Lim ni Peter Lim. Mateu, en una reunió, passa això, jo necessito saber que això. Comunica-ho. Però és que s'ha assegut una casa de cites. Això sí que ha sigut un home. Però jo crec que si n'estem anant de la pregunta que Sí, fa Juan anem a Carlos. veure. però Per això... vaig acabar Sí. ara. Jo no puse ni de Lin ni de Marcelino. És que no Perquè- tenen que ser. Perquè jo no me puc decantar. Jo l'únic que faig és defendre el València. I Això el que crec que tenen que els fer. dos han perjudicat al València. Correcte, tot. És igual que el tema de jugadors, ni parejiste, ni parejestos, ni res. Els dos Però han perjudicat el que està preguntant Juan Carlos, que se n'està demanant ja crec, Sí. el tema de fitxajes, jo crec que para per lo Però què t'ho ha dit de Otamendi. Ángel? Sí, Qui sí, té que sí. fitxar el secretari tècnic? Sí, però que ja se n'ha demanat molt. Però jo crec que el que A vol veure, dir Juan anem a Carlos... veure. Miguel, perdona, ara vas tu. El secretari tècnic o el jefe? El jefe No, pot... no, no. No, Benjamín, deixa'm parlar. No, el jefe té potestat de fer-ho. Deixa'm parlar o te tanque el micro, És que jo puc tindre un jefe i potser el jefe és un capitalista que ha ficat diners per fer una obra, per exemple, el meu, mira, comprates de solar i diu eixe pressupost tinc perquè me faig aquesta obra. I el constructor fa l'obra. Però l'amo no s'entera si va lluir del xef, si va lluir de barreja o si és una altra cosa. Però l'amo pot dir- Per què no entén? Però l'amo pot dir, ixe xalet el vull en piscina. Sí, però qui fa la piscina? Ell? Però Si no qui- sap fer-la. Però fiques diners. Clar, sí, Bueno, Però fiques diners, Benjamín. Com anem poder a veure. pot fer-ho. Vinga, va. El que jo volia dir és el que va contestar a Jo Miguel. que, veure, jo lo que opine com a exjugador i ara entrenador, sí, l'entrenador és el que té que demanar jugadors. S'ha de fer-se, però, o sea, s'ha de fer-se als jugadors que tinguin edat. Però, si a tu, el que mana, el que fica diners, te diu, mira, jo vaig a aportar esto y a estos, un entrenador, sí, els jugadors se tenen que acoplar al entrenador. Però els entrenadors se tenen que acoplar a lo que tinguen. Sí, molt bé. I sí, Pues que espera, vaya a fer- perdona, que vaya a perdona. fer el café a l'Almeria, Espera. tu al carrer i xuen esto, ja està. Espera, perdona un momentet, tío. Entonces, el que debería de fer Benjamín anava a dir, el que debería de fer ja te faig entrenador del València i tot. Alguien diu Benja. El que debería de fer, ja no Marcelino, sinó qualsevol entrenador que vagi a un club, sí, jo demane 4 o 5 jugadors, però si el president li ha entrat per uno o li ha entrat un altre, jo tu te'l porte. I tu t'has d'acoplar, igual que els jugadors s'acoplen a tu t'has d'acoplar a lo que tingues. I si a tu te porten un jugador, que en este cas diuen que si és que Otamendi anava a revolucionar Otamendi en els equips que ha estat, i t'ho dic perquè conec a gent que està ahí en Manchester, de bona mà, Otamendi és un tio, és un professional com una copa d'un pi. I aquest tio no ha obert mai la boca si no ha jugat o si no l'han convocat en el Manchester, Si ell va ni res. demanar anar-se'n del València, ara per què vols tornar? Però és normal que demani anar-se'n del València, Però si és Benja. que el problema Si cobrava està... 3 vegades més. Però el problema està Claro. molt greu. És que l'equip
necesita un jugador así, en esta posición. ¿Necesitaba realmente un central? Sí. ¿O era un capricho? No, sí que se necessitava. Necessitava un central en jerarquia i perquè Diacabí li falta molt. Tot el que li queia mal se la lleva de damunt. Bueno, però necessitaven un central. Necessitaven un Per X o per Y necessitaven un Miguel has central. estat en un vestuari igual que jo. En un vestuari, si n'hi ha algun senyoret que cobra més pasta i vol ser jefe venint de l'últim, el corral se dispara. I més hi haguem dos gallitos i en això té raó Marcelino. Però mira, Aleshores ja m'has respost, Benjamín, tu eres marcelinista. Miguel, No, Al revés. Jo no soc marcelinista. home, si estàs dient que té raó Marcelino, ell no dura a uno que li faig la competència. Però Peter Lim tampoc pot obligar a dur jugador sin saber. A Peter Lim lo que té sus assessors i li diuen, eixe jugador l'altre assessor. Ara l'altre, i xuen. Però el que jo vull dir-te és que jo no puc ser ni d'un ni l'altre, jo soc del València. I per a mi, esos han fet mal. Qui ha fet més mal? Això no es pot valorar. Però és que, Benjamín, si Peter Lim diguera no, jo és que vull que xue així el velocista este, com li diuen? Usain Bolt. Pues Marcelino és normal que diga, ostres, és que Usain Bolt... Però si Benjamín... Per això s'ha queixat. I li han molestat i fora. Exacte. És que ahí està el detonant. Josep, tu què opines? Bueno, jo opino que els dos tenen part de culpa. Lim per tirar a l'entrenador, que ja estava consolidat el projecte, en un moment molt mal, en un moment que no es deu tirar un entrenador a 3 dies de visitar el Camp Nou i a, no sé si 6 o 7 dies de començar una edició de Champions, no pots tirar un projecte per la borda que ha fet de 2 anys, perquè sí. Perdona, Josep, i mos va enganyar, Peter Lim. Ara va dir que era un projecte a largo plazo i Ell mateix l'ha tallat. Per favor, uns i altres. Això sí que és de veres. Bueno, anem a deixar ara de parlar del València, perquè anem a parlar del València, però anem a parlar del futbol femení, del València femení, que tenim així a un expert, però Miguel, t'ha de ficar una música. Claro, fica'm el Elevation, tio. Anem a veure, li he ficat així a Juanvi, li he ficat a Josep, i atén a lo que sona, a veure si t'agrada. A veure. Si t'agrada. Silencio és lo que li tenim que demanar a vegades a Benjamín, Silencio, sí. Miguel, Pues mira, encarregat de la secció en femení de Sentiment Mestalla. Ja fa molt de temps que no parlem del València Club de Futbol Femení, perquè, bueno, l'any passat no podies estar habitualment, ho fèiem mitjançant el telèfon, però jo crec que enguany sí que vas estar així més assiduament. Si no passa res, estaré més assiduament. Molt bé, doncs... I per cert, la cançoneta que has ficat va molt bé perquè ahir les jugadores del València, després del partidazo que feren i de golazos que feren, deixaven en silencio als pericos. Com has filat, Miguel, com has filat. Però escolta, si fiquem esta cançó a banda el silencio que han guardat avui els jugadors en la roda de premsa. I que demà també el van a fer. Sí. Bueno, anem a parlar de sí, escolteu, van a pagar ells la multa, Sí. Van a pagar-la ells, sí. No, clar. Pense que si n'hi ha una normativa en la Champions que tenen que eixir els jugadors a parlar, el capità i el que tenen que eixir, per a mi això és una burla. Perquè si tinguera que pagar-la jo, dius, hòstia, jo no tinc diners. Però a dins quina multa van a ficar-la? 5.000 euros. Per tots els jugadors? Correcte, un xupito, Benjamín, un xupito. Això és calderia, destituïts de la competició. Anem a parlar del futbol noble. Jo parlo amb Miguel. Anem allà, Miguel. Vinga, parla'ns del València, com ha començat la Lliga per al femení. Començant la setmana passada jugant en casa contra l'autèntica bèstia negra de l'any passat, de la temporada passada, la Real Societat, que no li guanyarem cap partit. Que es va eliminar de Copa. Que es va eliminar de Copa i acabar sent el campió de Copa de la Reina. Empatarem en casa 2-2, perdent 0-2 en la mitja part, un arbitratge pèssim,
El primer gol de la Real Societat va ser, però 4 metres, no és ninguna exageració, 4 metres fora de xoc. Però el Bar enguany no entra en la Lliga Femenina encara? No, encara no. Un entrenador com tu, és que el Sarvi, I al final... estem perduts. No, així estem fent la crònica del... Jo no estic parlant de l'entrenador. Se queixa del No, però Sarvi. jo no estic parlant de la com a entrenador, jo estic parlant de la com a la crònica, com a la crònica de sí. I al final, pues, la Maripaz, com no, va fer el doblet. I ahir jugarem en la ciutat esportiva Dani Jarque, un partit que era boniquet, perquè en l'Espanyol està la nostra amiga Débora García, que ha tornat a casa. Va ser un partit que el València comença molt clar dominador del partit, imposant molta velocitat al partit, la veritat, tenint molt bones jugadores enguany el tema de lo que és o sea, en la part ofensiva. S'ha notat el canvi d'entrenador? S'ha notat el canvi psicològicament, anímicament i futbolísticament molt. L'any passat és el que comentàvem, l'any passat no sabíem a què jugàvem. Ves a les xiques dins del camp que no sabien, miraven al banquillo, li feien gestos a Òscar, el que estava d'entrenador, i és que ell no sabia reaccionar. I enguany està la xica esta, Irene Ferreras, que l'any passat, crec que no arriba a ser considerada la millor entrenadora de la Lliga, però estigué també per ell. I enguany s'està veient un equip que té les idees, que vol tindre el valor, vol atacs ràpids, no vol tindre perill en defensa, o sigui que el que diguen sempre, si tu pots jugar en curt, la jugues. Si estàs molt agobiat que te pressionen molt, en seguida o ve Cristina Cubedo o Natàlia o la que estiga jugant en aquest moment de central, si te passe, fa el passe, si no te passe, carretera i manta pa cada banda i pressionem allà dalt. O sigui que el que estàvem comentant del partit d'ahir és el que va imprimir el València, molta velocitat, creant molts espais i guanyant els espais, i a raïs d'ahir va vindre el primer gol, va ser una xua molt ben combinada, acabant banda dreta, i després de 3 tirs i de rebutjar la defensa i la portera, el baló li arriba a Carol Férez, que li enviem una salutació a sa mare, a Satu, que és oient i mos sent des d'allà, des de Barcelona, per internet, i com bé dic, al tercer rebot agarrar Carol el baló des del punt de penalt i una picaeta i per tota l'escaire el ficar. La veritat és que Carol és una maga en el baló en els peus, és una xica de molta classe. Després del 0-2 el feia fitxatge d'enguany, és una xiqueta de 7 anys, Asun Martínez, la fitxaren de l'Sporting Plaza Argel d'Alacant. La xica esta, sempre que ha jugat categories inferiors en la selecció espanyola, este últim europeu en la selecció espanyola, considerant la millor jugadora de l'europeu, i va fer un autèntic golaç. Vos recomano que si vos podeu ficar el gol, és un autèntic golaç. Ella és zurda, agarra el baló en banda dreta, se n'anà tot a cama a canviar. Va internar en l'àrea i li va fer un retall a la defensa i li ficar per baix a la soca del pal a la portera, impressionant, un golaç. I el tercer gol pràcticament va ser molt paregut de, Zenata Coleman no, en enguany vol que li diguen Goyeman. Ojo. Goyeman, que va ser un gol paregut al que acabem de comentar d'Asun, un atac ràpid, molta velocitat per part de la línia ofensiva del València i acabar en un xut molt ben col·locat també de Goyeman, de Goyeman. I al final, 0-3 i 3 punts. I ara esta setmana un bonico partit com és el diumenge contra el Bilbao. Diumenge a les 11:30 vos recomano que va ser un partit bonico de veure, perquè són dos equips que el Bilbao és un equip que tanca molt bé, replega molt bé i al mateix temps ataca molt bé. Està ahí Lucía ahí dalt, que és una passada, i Yulema, que és una molt bona delantera també. I el València, juguem en casa. Esperem que guanyen i 3 puntets més. Miguel, l'any passat, este estiu, va haver una desbandada de jugadores. Total. Com trobes a l'equip enguany? S'ha reforçat bé? Sí, jo, el que he dit així d'Asum, l'equip s'ha reforçat molt bé. Hem fitxat a una todoterreno polivalent com és Viola Caligari, que és una jugadorassa. Ve de l'Atlètic. De fet, Viola crec que
ara mateix està considerada una de les estrelles de l'equip, no? Sí, i això que està jugant de central. És una xica que, com bé dic, és todoterreno polivalent, inclús pot jugar de mitja punta. Està jugant de central i pot jugar de mitja punta. És forta, és elegant i en el baló als peus és molt bona, és molt tècnica. I deixeu-me recalcar una coseta, la tornada als terrenys de joc d'una de les capitanes, de Paula Nicart, que va ser una de les lesionades l'any passat, que tinguérem 5 o 6 lesionades de genoll que passaven per el quiròfano. 8 mesos i... I ja tenia la triada. Sí. Tenia el lligament i... Sí. I va debutar l'altre dia, Miguel. I ahir crec que va ser en el minut 70 o per ahí crec que va ser. I res, ja tenim a una altra de les capitanes dins del verd. Perfecte. Miguel, has parlat que juguen diumenge a les 11:30. Diumenge 11:30. Enguany estan més equilibrats els horaris o encara fiquen com l'any passat que ficaven entre setmana alguns partits? De moment encara no han ficat cada setmana ningú partit, entre setmana, però sabem tots com se les gasta la Federació Espanyola, que igual d'ací un parell de jornades igual clava un dimecres a les 12 del migdia o un dimecres a les 8:30 o a les 9 de la nit, a saber. Mare meua, un anàlisi exhaustiu del València femení. És que parlar de futbol femení és parlar d'un futbol noble. Jo me'n vinc amunt del futbol femení. Pues mira, jo estic d'acord amb això. A mi, quan parlem de futbol, a veure, pot ser que soni atòpic, no? Però quan parlem de futbol, parlem d'un esport contaminat. Sí. I el futbol femení està naixent ara, no té tants patrocinis ni se manegen tants diners com el futbol masculí, i jo crec que és el que tu dius, és un futbol noble. Hi ha països en Europa que el futbol, Suècia, sí. Alemanya, el futbol femení... Sí, en Estats Units també. No, en Europa només està molt... El Ajax té els sueldos de l'equip masculí amb el femení comparats. A mi això em pareix molt bé. Crec que va ser, no sé si va ser Patrick Harrow o Alexia Putellas del Barcelona, li va contestar al propietari de Panini, de Cromos, perquè el propietari de Panini digué que no anaven a fer enguany cromos de la Liga Iberdrola porque en el Mundial no se vendieron, y es lo que digué la jugadora, que ya os digo, no sé si va a ser Patri o Alexia, que digués que para encontrar cromos del Mundial femenino, en una ciudad como Barcelona, habían solo 2 kioscos que vendían cromos. O sea, 2 kioscos en toda Barcelona que venían cromos del Mundial femení. 2 kioscos. A mi me n'envien tots els anys, almenys de 100 a 150 àlbums i molts cromos i van tots a l'escola. A casa molts els envien de Barcelona. I els portem a l'escola per xicotets, van comprant-se cromos i a part és que l'àlbum nosaltres ens donem 7 o 8 cromos i clar, ja ho fan aposta a les empreses per aplicar-les. Però tu imagina, si a Barcelona sols n'hi havia en 2 establiments... 2, sí, molt fort, molt fort. Seguint el Barcelona, l'equip que ha arribat a la Champions, al final de la Champions, etc. Entonces és normal que no tinga a tirar, és normal que no tinga a tirar l'àlbum. Però és que si ara encara te'n vas allà a la plaça de la Verge i tot això, i estan els pares i els xiquets fent coles canviant-se els cromos, hi ha un fum de cromos de futbol... Sí, no, però estem parlant de futbol femení, les cromos de... No, que si farem cromos de futbol femení, igual que el masculí, davant. Jo te puc dir a tu que València, la comunitat valenciana no tenia fa 5 o 6 anys llicències femenines molt poques. Ara crec que és la segona o la tercera d'Espanya. Sí, enguany ha pujat molt. En llicències femenines, S'han inscrit enguany, bueno, te ho haurà dit la teva filla, s'han inscrit molts equips nous, gràcies a Déu, que això millora. I de veritat que jo sempre vos ho dic, us recomano que aneu a Paterna a veure un partit de futbol femení. Sí que no té la mateixa explosivitat, la mateixa força que el futbol masculí, però el que estàvem comentant, el futbol noble que és... A nivell regional i a nivell no, però si tu agarres la gent jo vaig veure el Mundial per televisió i hi havia jugadors, equips en una potència tremenda i a l'hora de pegar-li el valor li pegaven com un home. Ojo, a la millor en el bot, però res. Ara el futbol regional, inclús una coseta, el que és el futbol internacional, la selecció espanyola i... Ara, el cap de setmana del 3 d'octubre fan un clínic a Torrent
que monta el Club Esportiu Montesión junt a la Federació Valenciana de Futbol, i crec que és interessant, no?, que comencem a parlar sobre això i a manejar. I ara Miguel, ho he introduït perquè ho hem organitzat nosaltres també per al dijous 24 d'octubre. El farem així, el nostre club, la Unió Esportiva Picassent, organitzarem el clínic, que ja passarem per escoles i per establiments a deixar propaganda, etc. Que ho recomanem molt per a xiquetes que no saben si s'apunten o no s'apunten al futbol, que moltes voltes les xiquetes sí que volen, el que passa és que o bé les mares o bé pares, tu que vas a jugar a futbol, les xiquetes tenen que deixar. Com si un xiquet vol jugar en nines, pues, xiquets tenen que jugar en lo que vulguin i ja està. Evidentment. Hi ha algun xiquet que ha volgut fer deport. Papà, jo vull fer deport. A jugar al futbol. No, futbol no m'agrada, a jugar al futbol. I es ficaven al mig del camp, parats i no sabien què fer. Sí. Miguel, molts n'ha trobat. Te la deixa votant, la del clínic. Sí, me la deixa votant i enseguida te l'ha agarrat. Xics, la proposta. Parlarem més. Pues toca despedir, Benjamín, digues. Rapidíssim. Si pensem que la plantilla del València pot jugar les 3 competicions, tenim plantilla per això? Té raó, aquest tema és que hem de tancar. Anem a veure la pregunta que llança Benjamín, que és la que ens llança avui al grup de WhatsApp, ràpidament. Sí, jo igual que el que estic tu en WhatsApp, crec que sí que té plantilla si tots estan a nivell i no hi ha lesions. Benjamín. Jo crec que la plantilla, en quant a qualitat, per estar ahí, compta. Josep? Jo no crec que n'hi hagi cap plantilla per jugar 3 competicions. Jo veig una plantilla molt curta, perquè l'any passat ja ho veurem. És el que li agrada a Marcelino. Aleshores, indirectament estem donant-li la raó a l'IM. Miguel. Res, ho acabes de dir tu. Molt bé. Xics, rapidíssim. Anem a començar ara per Miguel. Resultat per a demà? 3-1 pel Mem. Que no hem parlat de demà, però és que demà tenim Champions. Josep. És que me sap mal anar contra el València. No, però és que n'hi ha que ser coherent i realistes, tio. 3-2, va. Quan parlo jo te repetiràs. 1-2. Molt bé, Benjamín. 1-1. Bé, jo vaig a dir que 0-0. Vaig a xopar-me i vaig a dir que 0-0. I pilota en cala. Oi, Juan Carlos, ese 0-0 t'ha així molt fondo. Bé, xics, fins així. Anem a deixar-ho així perquè és ja l'hora i perquè se'n tenim que anar a casa, evidentment, a sopar. Avui ha sigut un programa molt difícil per la meva part perquè només arribar així he rebut una molt mala notícia i és moment de despedir el programa i com despedim el programa a Sentiment Mestalla sempre ho fem dedicant-lo, no? En este cas, des de la meva persona i entenc que des de la vostra part, li dediquem el programa a Fran Raga, company, fisioterapeuta, que va vindre a un dels programes i que, per desgràcia, avui ha rebut la pitjor notícia que se pot rebre i que estarà ara mateix passant-ho molt mal. Des d'ací tot el suport, tota la força i tot l'ànim a Fran, que de segur vindran temps millors i que jo és el que sempre dic, que se me fa un nuc en la gola i és que jo és el que sempre dic que com pot ser que puguem enviar un emoticono a una persona que està en Xina i no puguem detindre una enfermetat. Des d'ací, des de Sentiment Mestalla, tot l'equip s'unim al teu dolor, Fran, i esperem tindre pront amb nosaltres amb un somriure. Recordeu, el més important no és el futbol, sinó amb qui el comparteixes. Bona nit. Pare de qui és l'escut que té un ratpenat? Fill meu és l'escut de l'equip que ens ha fet volar alt. Amunt, ben amunt, tan amunt com pots imaginar.
fa 100 anys. Ja podeu parlar,